pregunta diu, Sí. està superat el model Barcelona? Jo crec que no. Jo crec que, de fet, ho parlàvem amb el Manel Solà Morales, jo crec que només podem fer el que tenim que fer ara perquè s'ha fet el que s'ha fet a la ciutat de Barcelona, totes aquestes persones que han contribuït i que estan contribuint. El que clarament ha canviat jo crec que és el programa de les coses que s'han de fer. Es van començar a fer unes coses, també perquè venien d'una ciutat dels anys 60 i 70, que havia tingut un gran procés d'expansió i es va crear aquest moment històric. Però ara, evidentment, la part de l'ADN del model Barcelona clarament que és vigent. Parlant de coses tangibles o d'iniciatives concretes ja en marxa, quines destacaria entre les que han endegat amb aquest any l'Ajuntament de Barcelona? Convergència i Unió va guanyar les eleccions, s'ha fet un any ara mateix, vostè és arquitecte en cap des de no fa encara un any, però vaja, gairebé sí. Si jo li demanés que em destaqués algun progrés tangible, visible, fàcilment comprensible o apreciable, què em diria? Que afortunadament la primera cosa que hem fet és generar un sistema de govern nou al voltant del projecte de la ciutat. El que hem fet és crear el Departament d'Hàbitat Urbà i hem juntat tot l'àmbit de medi ambient, l'àmbit d'urbanisme, habitatge i arquitectura, l'àmbit de les infraestructures i les tecnologies de la informació, el qual no és obvi, perquè a Nova York no existeix un equivalent, diguem-ne, a la nostra estructura. Quan estem parlant d'aquest nou model de ciutat informacional, ecològica, etc., doncs resulta que tenim que trobar algú que és el cap d'informàtica, algú que és el cap del futur de la ciutat, però, per tant, el model de governança és fonamental. I avui en dia tenim bàsicament dos reptes. Un, i això l'alcalde ho diu molt bé, fer que la ciutat funcioni. Hem de fer que la ciutat funcioni i hem de fer que el dia a dia, part de la nostra tasca, que té a veure amb la neteja dels carrers, etc., el manteniment, que cada vegada és més important. Al voltant de la transformació de la ciutat, doncs l'arquitectura és lenta, diguem-ne, i algú podria dir, on està la primera llei autosuficient? Estem en ello. Si hi haguessin recursos il·limitats, doncs potser tot seria més ràpid. El que es té que dir és que part del treball del que tenim que fer és mirar com generem economia per Barcelona al voltant de la pròpia innovació urbana. Tot el fenomen que hi ha al voltant de les smart cities, les relacions amb nous agents, com les empreses, la relació amb altres ciutats, tenen que fer que la centralitat aquesta que portem molts anys creant, això quan diem Barcelona es va inventar la paraula urbanisme, ja ens ajuda, diguem-ne, no? Barcelona va fer els millors Jocs Olímpics de la història, també ens ajuda. I el que hem de fer és que intentar que dintre de 25 anys, diguin, en aquell moment de crisi, va haver-hi una generació de gent que va tenir una idea que es tenia que reimpulsar. La nostra tradició és la innovació, la tradició de Barcelona és inventar, i per tant això és el que estem intentant fer.